Moltes gràcies per convidar-me. Bon dia a tothom. Jo vinc en representació d'AIGEC, que és l'Associació de Joves Empresaris de Catalunya, i nosaltres, en quant a formació i accés a la formació, no trobem que anem malament. El que sí que anem malament, si posem el focus, és si Catalunya i Europa l'hem d'aixecar a les empreses, necessitem emprenedors. I el problema que tenim a les universitats o a les escoles és que quan vas a parlar amb els alumnes i els preguntes què és un empresari, moltes vegades encara pensen que l'empresari va amb puro i whisky a la mà i no veuen que un empresari és qualsevol persona que emprèn un projecte. Aleshores, jo posaria el focus a centrar-nos. A la universitat ens hem de centrar perquè els alumnes han de tenir projectes empresarials, han de desenvolupar-los, han de veure com es treballa una empresa, han de fer pràctiques, però abans d'anar a la universitat o al cicle formatiu, a l'escola, haurien d'aprendre a saber com hauré de muntar una empresa el dia que tingui una idea, com podré emprendre des de casa. Jo sempre els dic als alumnes que el millor moment per emprendre una aventura empresarial és quan viuen amb els pares encara. I per què no emprenen? Les estadístiques ens diuen que és a partir dels 35-40 anys que la gent s'anima a emprendre i a muntar una empresa. I per què no la munten quan encara viuen a casa, que hi ha menys risc, si ja tenen idees? Aleshores, a la universitat hauríem de poder estimular aquesta creativitat que moltes vegades tenen, però que potser no saben lligar. A nivell de formatiu, doncs evidentment que el model formatiu està potser, encara ens basem en el model tradicional i està estancat. Com bé ha dit en Xavier Prats, s'apropa un tsunami o potser el tsunami ja el tenim aquí i el que hauríem de fer és aprofitar-lo perquè tothom pugui, o tothom que tingui la vocació d'emprendre, la descobreixi i donar-li un impuls. Les pràctiques, fer un comentari molt breu, és importantíssim que els alumnes puguin fer pràctiques per ajudar les empreses, perquè les empreses donin oportunitats, per captar talent, perquè hem de formar talent, però sobretot moltes vegades perquè és a les pràctiques on els alumnes es coneixen a ells mateixos i descobreixen vocacions que moltes vegades no sabien que tenien. Aleshores, és veritat que ens hem de posar les piles a veure com podem treballar les pràctiques. Hi ha un problema a les pràctiques. No fa gaire parlava amb una empresa que em deia que tenia una oferta que no era remunerada i tenia un alumne molt bo que volia fer aquelles pràctiques. La universitat no li permetia fer les pràctiques perquè el nou conveni de la universitat li obligava que fossin remunerades. L'empresa no sortia d'allà, deia no, és que són pràctiques que no són remunerades i l'alumne volia fer les pràctiques no remunerades. Tothom va perdre, i el que hauríem de fer és pensar en el win-win, que tothom guanyi, l'alumne que pugui escollir, l'empresa que sí que estigui dins d'unes regles, però que pensi en això, que hem de captar talent i li hem de donar una empenta. I això és tot a l'inici. Moltes gràcies. Escolteu, moltes gràcies per la vostra brevetat i per la vostra sintetització per haver començat aquest debat. No sé si hi ha